Bon dia. Des d'un estudi al centre de Barcelona, avui m'acompanyen l'equip d'advocats independents, en Josep Rosell i en Lluís Gibert. Avui volem tenir la conversa que segurament a TV3 no escoltareu els propers dies. Hem tingut un parell de qüestions a nivell nacional, són l'aprovació a les Corts Espanyoles de la llei d'amnistia i l'altra cara de la moneda, que és la convocatòria avançada d'eleccions autonòmiques. En volem parlar. Tant en Lluís com en Josep són molt actius a Twitter, són molt actius a X, doncs defensant, diguéssim, l'abstenció i carregant contra l'estratègia dels partits autonomistes, els partits processistes, i avui volíem anar una mica més enllà i poder parlar de tots aquells temes que segurament a TV3 doncs, no es tractaran. Per això estic convençut que al final d'aquesta conversa en traureu molt valor des del punt de vista de la tècnica jurídica, perquè són dos experts i per tant podran parlar dels temes amb molt de coneixement, però també des del punt de vista polític, per trencar una mica el relat que des de fa tants anys se'ns està intentant imposar des dels mitjans de comunicació autonòmics, en definitiva. Per tant, jo una mica el que també volia que la gent sapigués és quina tasca feu, a banda de ser activistes polítics a Twitter. Vosaltres sou dos professionals que defenseu els vostres clients, sou un equip internacional, i, per tant, expliqueu una mica quin és el que heu tingut, el paper que esteu tenint durant tots aquests mesos de repressió, i també després entrarem en aquesta llei de l'amnistia que, ja ho podem dir, és una llei que fins i tot s'ha arribat a votar amb els vots a favor dels partits processistes, malgrat aquesta exclusió del concepte de terrorisme i el concepte de traïció, que per tant fa, segurament, i això ara en podrem parlar, vosaltres em direu, però fa que això quedi totalment en mans de l'aplicació o no aplicació dels jutges espanyols. Josep. Bé, hola, gràcies per convidar-nos, gràcies per donar-nos veu, que sovint se'ns nega. Has comentat abans que no sortíem als mitjans convencionals, ni als mitjans públics, ni als mitjans privats. Els mitjans públics i privats els interessa vendre un relat reedicionista. Per això només conviden lliristes, processistes, derrotistes i reformistes espanyols. Nosaltres som independentistes, però sobretot som independents. Nosaltres som un grup d'advocats amb trajectòria internacional, que la principal tasca que hem portat a terme és la defensa de represaliats polítics de base i la defensa dels drets nacionals catalans, intentant al·legar sempre les deficiències sistèmiques que té l'estat espanyol i com els catalans no podem tenir cabuda dintre de l'ordenament jurídic espanyol perquè mai serem representats dintre seu. Bé, això ens ha costat l'ostracisme i ens ha costat estar batats dintre dels mitjans tradicionals. S'entén que som independentistes i s'entén que amb la defensa dels represaliats i en la defensa de la causa nacional catalana i de la minoria nacional catalana, nosaltres d'alguna manera sempre hem tingut un relat polític, però el que ens defineix més no és que siguem independentistes, perquè això se suposa ja que som independentistes, sinó que som independents. Nosaltres tenim una trajectòria professional que ens mantenim per nosaltres mateixos, ens ha ajudat moltíssima gent a poder portar les tasques que hem portat, però sobretot nosaltres el que ho hem fet és des d'un punt de vista de confrontació i no de rendició. I ara estem en un atzucat i en un moment molt delicat, més delicat que mai en la història de Catalunya, perquè d'alguna manera la reforma d'Espanya ha estat iniciada i és el més perillós que pot tenir la causa nacional catalana. Lluís. Bueno, sí, per afegir una mica el que diu el Josep, a part de l'anàlisi de les nostres trajectòries personals, que en fi, nosaltres som advocats, no ens dediquem a la política i vivim de la nostra feina. No? El que passa és que arriba un moment en què quan veus que al llarg de tots aquests anys, diguem-ne, de procés o de post-sentència, de post-referèndum i d'espera de les sentències aquestes que se suposa que han d'arribar, quan veus que al llarg de tot aquest temps la política autonomista que s'ha fet s'ha fonamentat molt en aspectes jurídics, tenint en compte, a més, que l'estat espanyol el que ha fet és baixar, diguem-ne, el fang de la justícia, la lluita contra l'independentisme, no? És a dir, políticament
tot s'ha dirimit d'una forma normal o habitual, però la forma en què s'ha utilitzat per part de l'estat espanyol la repressió, tot el que hem dit, la repressió diguem-ne a nivell general, tot això s'ha fet a través dels jutjats, per entendre's, no? I, donades aquestes circumstàncies, vas veient que, primer, pots intervindre, pots ajudar, com a advocats que som, pots ajudar a moltes persones a que aquesta repressió no vagi a més, i, per altra banda, també destapem contínuament les mentides que ens estan dient des del processisme i que afecten, evidentment, a l'àmbit jurídic, que són moltes, no? És a dir, com a advocats arriba un moment en què quan t'expliquen segons quins sopars de duro, que, diguem-ne, podrien colar, diguem-ne, a la gent, no?, en general, a la població en general, a nosaltres no ens colen, i en aquest sentit intervenim a través de les xarxes socials, sobretot, perquè no tenim accés a cap més altre mitjà, intervenim en el sentit d'avisar, d'informar, d'explicar una mica quina és la realitat jurídica, més enllà de les motos que venen els partits processistes. Permeteu-me que us faci una pregunta en aquesta línia d'aquesta doble vessant, no? Hi ha una vessant que és la vessant estratègica a nivell internacional, és a dir, no sou dos advocats que aneu pel vostre compte, sinó que aquí hi ha una estratègia que és jurídica i és política, però en aquesta vessant més d'ajudar els represaliats de base, a mi m'agradaria que això també la gent ho sapigués, quina tasca heu estat fent de cara a ajudar aquells represaliats que no són els que tenen noms i cognoms i que surten als mitjans, i sobretot en quin estat estan els seus processos i si aquesta llei d'amnistia amb les seves amb els condicionants que s'hagin fet, si realment els beneficia o no. Perquè això crec que la gent ho ha de poder saber. És un dels altres punts, és un dels altres punts interessants que ens agrada posar damunt de la taula, perquè hi ha una mentida reiterada, i és el fet de que per colar que la llei d'amnistia és una llei general i que afecta tot el col·lectiu, doncs ens diuen això, no? Que això es beneficien centenars milers de represaliats, i que no és una llei només pensada pel senyor Puigdemont o per la classe política, sinó que és una llei pensada per tothom. Bueno, això hauríem de matisar-ho molt, no? Per què? Perquè la major part de procediments de represaliats ja estan acabats. És que, clar, han passat 6 anys des del 1 d'octubre. Jo, personalment, que vaig participar sobretot en els procediments dels primers mesos, jo sóc de Reus, i les primeres causes que es van obrir contra actes o accions del 1 d'octubre van ser Reus. Però jo t'estic parlant del 2017. Totes les persones represaliades que en aquell moment vam atendre van haver d'afrontar tots els procediments judicials, van haver d'afrontar tot el que ha significat la repressió, van haver d'afrontar nits de calabós, van haver d'afrontar aquesta inquietud de veure's investigats en uns procediments determinats en el seu moment. Perquè ara aquesta gent tot això ja fa anys que ho han superat. Vull dir que al final... Per tant, a qui beneficia realment aquesta amnistia? Bàsicament... A la segona plana d'esquerra? O sigui, jo no dic que encara no quedi algun represaliat, en queda algun, també en queden de policies, tots, els policies, que també aquesta llei preveu l'amnistia de policies. Per donar les tortures dels policies espanyols. Exacte. D'això sí que no hi ha hagut encara cap resolució judicial. Els procediments estan oberts, per tant, aquest sí que els beneficiarà. Es beneficiarà i, evidentment, beneficia els polítics, el senyor Puigdemont i els polítics de Waterloo, òbviament. Bueno, ja veurem, això ara en parlarem. Bé, tots els polítics indultats, que en aquest sentit, les qüestions d'inhabilitacions, etc., tot això quedarà en principi resolt. I també els del 2014, no? Tot el tema del 2014, del pagament de les fiances, del pagament de les condemnes que hi van haver en el seu moment, del pagament de totes les responsabilitats que es van deduir, tot això ja han procurat que també estigui incorporat a la llei d'amnistia, és a dir, tornaran calés, i aquest és el gruix fonamental que rep, diguem-ne, les avantatges d'aquesta amnistia. El represaliat de base, ja et dic, no dic que no hi hagi algun, que, per cert, molts dels represaliats de base que podrien veure's, diguem-ne, agraciats per aquesta amnistia, molts te diuen que no volen l'amnistia, no volen saber res, i demostrant amb això que tenen, diguem-ne... Més caràcter que els propis polítics. Molt més caràcter que els propis polítics, perquè diuen, no, jo m'hi vaig ficar amb això, però pel que sigui, jo afrontaré el que faci falta.
I per tant, doncs, bueno, sí, efectivament, ja ho he dit, és una amnistia que beneficia sobretot els polítics. Josep. Sí, no, jo diria, amb la mateixa línia, diria exactament el mateix i m'adhereixo plenament al que ha dit el meu company, en Lluís Gibert, i afegiria que queda encara alguna causa de represaliats de base, però són represaliats de base que ja han dit clarament, com el cas d'en Charlie, de Palafrugell, que va exercir el dret de protesta contra contra el magistrat instructor de la causa del procés amb un sopar que van fer a Palafrugell i que està acusat d'un delicte d'atemptat pel qual se li demanen penes de presó a Girona. Estem pendents d'assenyalament de la vista i en Charlie ha dit clarament que ell no pensa demanar perdó per un delicte que no ha comès ni que es vol acollir a una amnistia per un delicte que no ha comès i que defensarem el judici i diria que el guanyarem, perquè una de les característiques d'aquest equip és que hem anat guanyant els casos. O sigui, els nostres clients no és que no només no es vulguin acollir l'amnistia, sinó que hem anat guanyant els casos, els lledoners, els no de lledoners, casos d'Urquinaona, els casos que hem anat portant, de moment els hem anat defensant amb èxit, queda encara alguna causa, no tots els represaliats han volgut que es publicités, nosaltres, quan algú ens ha demanat que nosaltres divulguem la seva causa, nosaltres ho hem fet, però en alguns casos, ells mateixos, en temes de tuitaires, ens han demanat que per temes de feina i per tot el tema no es publicités, i ho hem portat relativament amb la discreció professional perquè nosaltres som advocats i ens devem primer de tot un client. Per tant, nosaltres el nostre codi deontològic no és que passi per davant de tot, és que és paral·lel la nostra vinculació amb el client és la mateixa que la nostra vinculació amb el país. No n'hi ha una per sobre de l'altra, perquè estem parlant de clients independentistes i per tant són compatibles. Jo avui parlava amb en Lluís, que es fa difícil d'entendre determinades defenses que hem anat vivint sobre aquest tema. Nosaltres hem guanyat els temes perquè hem estirat les costures del dret. I jo li posava l'exemple. Us imagineu el senyor Pérez de los Cobos en un cas acusat de tortures que anés a buscar un advocat excel·lent però que fos independentista? Clar, hem rigut, no hi aniria. Per tant, d'alguna manera, les defenses han de ser tècniques, perquè quan algú diu no, és que hem de fer una defensa tècnica. No, hem de fer una defensa, evidentment tècnica, sense renunciar al component polític. L'altre gran manta que s'ha exercit sempre és el de que no es poden guanyar judicis a Espanya. Evidentment que es poden guanyar judicis a Espanya. Juguem en camp contrari, juguem amb arbitratges, diguem-ne, que sabem quins són, però es poden guanyar judicis a Espanya perquè els dos que estem aquí i els companys de la resta de l'equip, que nosaltres hem assumit una mica el ser portaveus, hem anat guanyant judicis a Espanya. Es poden guanyar judicis a Espanya, però has d'apretar i has d'estirar les costures d'alguna manera del dret. Clar, la llei d'amnistia és una llei pensada a la mida dels polítics, perquè és el que ha dit en Lluís, la majoria de casos ja han estat pràcticament resolts, i pensem una cosa, quins advocats han participat en la redacció de la llei d'amnistia? Els advocats dels polítics, els advocats de Junts i d'Esquerra. No hi ha hagut, no em consta cap advocat de cap organització, diguem-ne, que no ho hagin fet. Una altra característica que tenim l'equip d'advocats independents és que nosaltres mai hem acceptat medalles ni del Parlament de Catalunya, ni de la Generalitat, ni copets a l'esquena, ni selfies, perquè són la gent que ho hem viscut en altres casos, i sí que m'agrada criticar, clar que sí. Clar, jo no he consentit mai, de fet tampoc he hagut d'intervenir, que polítics d'Esquerra i Junts per Catalunya vinguin el dia que hem tingut un judici, com el cas dels del Nou de Lledoners, a fer-se una foto mentre l'advocat del govern del seu partit exercia l'acusació particular, amb més agressivitat que el Ministeri Fiscal, com el cas dels Nou de Lledoners. És a dir, la Generalitat de Catalunya va ser molt més bel·ligerant amb els acusats que el Ministeri Fiscal. Per tant, a mi em sorprèn que es parli sempre de lawfare i no es parli mai de lawfare que han exercit Esquerra Republicana i Junts per Catalunya. Jo, evidentment, no sóc sospitós de pertànyer a la CUP, però com que no ha estat el govern, aquí sí que no puc dir que la CUP hagi exercit lawfare contra els representants. Però això és un argument que ha sigut molt recurrent. Un petit incís, perquè tendeixo molt a avançar-me. A mi no m'agrada parlar gaire de lawfare, lawfare, que diuen, perquè jo sóc dels que crec que el que s'ha aplicat és el dret penal de l'enemic. No és un terme, diguem-ne, un anglicisme, sinó que el dret penal de l'enemic, del qual Espanya ha begut sempre, ve del jurista nazi Carl Schmitt, que havia estat el jurista de capçalera d'Adolf Hitler,
que va venir a Espanya com molts nazis acabada la Segona Guerra Mundial, i és la persona que ha format generacions de juristes i explicava com havia de ser interpretat el dret. En aquest sentit, a mi em sorprèn algunes coses, que ara parlarem de la llei d'amnistia, no? Però els espanyols no són tontos, I aquesta idea de que ens volen fer veure que no tenen bons juristes, que són tontos, que quan es parlava de la rebel·lió, ja ho sabia el Tribunal Suprem que no hi havia rebel·lió, però era l'única causa que els podia permetre suspendre diputats, gràcies bàsicament als vots de Convergència i Unió per aplicar la repressió als bascos, i ara l'única causa que pot permetre suspendre és el terrorisme. El Tribunal Suprem ja sap que no hi ha terrorisme en el tsunami, però de moment processarà per terrorisme i ja veurem més endavant si ho derivarà a desordres públics. Jo crec que això era molt interessant, que la gent sapigués la tasca que esteu fent ajudant a la gent doncs, que ha estat represaliada de base, la gent que es va mobilitzar i que no tot aquest, que no està parapetada per les pròpies defenses, per la caixa de solidaritat, etc. I per tant també deixar molt clar doncs, que aquesta llei d'amnistia doncs, ajuda a qui ajuda i no pas en aquest independentisme de base. Anem a veure aquest tema de l'amnistia. Beneficia a Catalunya, beneficia al Regne d'Espanya, i d'altra banda, el propi Regne d'Espanya permetrà que hi hagi aquesta amnistia a partir del moment en què, doncs, com deia, s'han aprovat amb aquestes dues exclusions, terrorisme i traïció, i que, per tant, la sensació és que aquí s'aplicarà o no en funció del que li interessi a l'Estat. Per tant, interpretació meva, en funció de si els partits catalans es porten bé o no. Això serveix a aquesta regeneració de l'Estat, o, com diuen alguns, és una bomba de rellotgeria al si de la bèstia perquè es barallin entre ells, perquè, evidentment, doncs, el sistema judicial i el món que representa el PSOE doncs, estan en una pugna per les estructures del poder. Com ho veieu, això? Quina de les dues lectures hem d'entendre? Jo, com que el Josep en sap més que jo, li deixaré les qüestions tècniques. Jo faré una aproximació des del punt de vista jurídic i també polític a la qüestió de l'amnistia. Des del meu punt de vista, l'amnistia és el punt i final. És el punt i final de tot aquest procés. És a dir, el 1 d'octubre, evidentment, tot això ho provoca el 1 d'octubre. El 1 d'octubre genera, evidentment, un daltabaix en la concepció d'Europa, i a Europa se li planteja el repte de si en els seus fonaments ha d'atendre una petició dels catalans, en aquest cas dels catalans, que era una petició absolutament democràtica. Això genera un conflicte molt important en tant que Europa és un club d'estats i Espanya forma part d'aquest club, i en principi donar suport a Espanya deslegitima, per entendre's, aquest discurs de la democràcia a Europa. Per tant, això per Europa és un daltabaix. I en aquest sentit, jo sempre he parlat d'una cosa que es diu que és el pacte, no? Arriba un moment en què els europeus parlen amb els espanyols, suposo, no tinc més dades, i diuen, escolta'm, això ho hem de resoldre d'alguna manera, hem d'eliminar el factor 1 d'octubre. Perquè diem que no és legal, això que no és legal i que no el reconeixem, tot això són coses molt relatives, perquè al final el reconeixement o no sempre el donen els propis fets. I els propis fets et diuen clarament que el referèndum del 1 d'octubre va ser un referèndum d'autodeterminació. I així mateix es recull amb algunes sentències europees, i així mateix s'han anat recollint al llarg del temps en diversos documents jurídics, que això és una cosa molt interessant. En qualsevol cas, evidentment, aquest tema s'havia de resoldre. Com es resol aquest tema? Doncs dient, escolteu, parem-ho ja, deixem que les coses es refredin i tornem una miqueta al redil, que se'n diu, tornem una miqueta les coses al seu lloc. Evidentment, hi ha aspectes que s'han de resoldre, que són els aspectes de la repressió, que són temes que queden en l'aire i que se'ls ha de donar una solució. I aquí és on entra aquesta qüestió primer dels indults. Primer hi ha la derogació de la rebel·lió. És a dir, s'han fet molts passos abans d'arribar fins aquí. És a dir, la rebel·lió deroguem-ho, a veure si amb això ja resolem el problema. Deroguen la rebel·lió, però la malversació no acaba de quedar ben lligada, amb la qual cosa, amb el tema de malversació, encara no es resolia el tema
dels exiliats, doncs la cosa queda així perquè hi ha pressions, evidentment, internes entre l'estat espanyol, que tot això no els interessa. Després de la rebel·lió venen els indults per continuar pacificant, perdonem tot això, un indult no es dona a canvi de que tu continuïs tocant els nassos, un indult es dona a canvi de que tu ho deixis tot tal i com estava, i al final, diguem-ne, la llei de tancament de tot plegat és l'amnistia. És a dir, escoltem, que fixeu-vos que no és la llei d'amnistia, sinó que parla de la llei, que és una llei que parla de la normalització de les relacions polítiques a Catalunya. Més clar... És una defensa del constitucionalisme espanyol. Més clar impossible, és tornar una altra vegada a la via de la Constitució. I evidentment, s'aprova amb alegria i amb joia per part dels polítics processistes, i així estem. És a dir, una altra cosa és que, i això és un tema que el Josep ens explicarà molt bé, una altra cosa és que l'abast d'aquesta amnistia, quin és l'abast d'aquesta amnistia i fins on pot arribar. Però al final l'amnistia no deix ser, diguem-ne, el tancament, el punt de tancament, no deix de ser la manera de carregar-se definitivament les conseqüències del 1 d'octubre. Per tant, és bàsicament un full de rendició en blanc que signa Puigdemont. Absolutament. I després en parlarem d'aquestes eleccions que venen ara, no? Però la sensació és que aquestes eleccions, un dels objectius que té és que Puigdemont deixi de ser el president a l'exili per tornar a aquesta normalitat, a fer política autonòmica, no? I paral·lelament hi ha altres opcions que encara no són al Parlament, que segurament tenen l'encomesa per part del sistema que els hi dona cobertura de minimitzar aquesta abstenció catalana que, de cara a aquest pacte amb Europa, doncs, d'alguna manera els posa en entredit, perquè si tu a cada elecció perds 200 o 300.000 vots, quan els consultors americans, quan veuen els partits polítics, no veuen ideologia, sinó veuen agregadors de vots, a mesura que tu vas perdent aquesta bossa de vots vol dir que tu no ets representatiu, no ets legítim, i aquí és la força de l'abstenció, no? Correcte. L'abstenció és la bomba de rellotgeria que es carrega aquest punt final, no? És absolutament així. Que vull simplement matisar que, a més, en tot aquest procés, hi podíem haver guanyat alguna cosa, no? No ho sé, per exemple, hem generat aquesta disfunció dintre d'Europa, la manera de tornar-nos una altra vegada al constitucionalisme podia haver sigut a canvi, no sé, de regar-nos de milions, no? No, tot això res. O sigui, a nivell... Catalunya no rebrà res de tot el que s'ha pactat, ho rebran els espanyols. Òbviament, els europeus garanteixen als espanyols que els continuaran mantenint econòmicament, perquè Espanya és un estat absolutament fallit des del punt de vista econòmic, i Europa els continua mantenint, i això beneficia Espanya. Per això Espanya ho fa. O sigui, Espanya no dona una amnistia perquè siguin bones persones, simplement perquè tenen uns interessos a nivell europeu que els hi beneficia, i sobretot el senyor Pedro Sánchez, que els l'homologa com un estat democràtic dintre d'Europa. Però torno a insistir, hem canviat uns possibles guanys que podíem haver obtingut després de la lluita del 1 d'octubre, ho hem canviat per simplement les amnisties i els perdons. No tindrem res més, no? Els que guanyaran seran els espanyols, clar. Sí, jo, reprenent el fil del que diu en Lluís, jo hi afegiria, perquè molt sovint et diuen no, és que els indults i l'amnistia hem forçat a Espanya no els volia. Evidentment que Espanya no els volia. Espanya el que li agradaria és aplicar la política de 1714 i de 1939 a Catalunya. O sigui, si hi hagués l'opció d'enviar-nos els tancs, Espanya ho hagués fet, però la geografia i la geopolítica que tenim és diferent. I, per tant, Espanya això no ho ha pogut fer. De fet, hi ha una resolució de l'Assemblea del Consell d'Europa, que és qui nomena els magistrats d'Estrasburg, del Tribunal de Drets Humans d'Estrasburg, que diu i ordena amb una resolució que Espanya té que deixar de perseguir la dissidència catalana en aquest sentit. Automàticament, Pedro Sánchez activa els indults. Hi ha dintre d'Espanya dues lluites, que és l'Espanya eterna i una altra Espanya que vol continuar allò del príncep de Lampedusa, fer que canviïn coses perquè no canviï res. Aquests dos enfrontaments hi són. Pedro Sánchez és la persona un polític molt hàbil, és la persona que Europa li designa perquè pugui fer això. Els indults serveixen
per ja la primera rendició per part dels polítics, però no era suficient. Amb l'amnistia, Pedro Sánchez el que fa és desmarcar-se de les conseqüències de les sentències del Tribunal d'Estrasburg, igual que va intentar amb la reforma del tipus penal de la sedició, que tampoc va servir, i amb això el que intenten és desmarcar-se d'aquestes conseqüències i deixar el Partit Popular fora del consens europeu. El Partit Popular el que fa és fer campanya contra l'amnistia, perquè sembla que l'amnistia és quelcom molt bo pels catalans, quan tampoc és ben bé així. Jo aquesta setmana vaig fer una piulada com vaig dir, ara veurem el PP realment què vol fer, perquè el PP té majoria absoluta al Senat. I el PP, amb la majoria absoluta del Senat i amb l'informe dels lletrats, podia, de moment ha plantejat un conflicte de competències, però inclús podia haver fet més. Per tant, jo tinc molt la sensació que hi ha un poli bo, poli dolent de llibre. I el poli bo és el Pedro Sánchez i d'alguna manera doncs, tots els processistes el que fan és dir, i t'ho diuen, és que no hi ha més remei perquè és que l'alternativa és molt pitjor. PP i Vox tenen una mica la funció de fer por a la catalanor i que la gent voti per por de que vingui el PP i Vox quan no hem de tenir cap por que governi qui governi. Catalunya està en el context que estem i, evidentment, la repressió d'Espanya ja ha gastat totes les fitxes que podia gastar. La repressió màxima i que realment Europa ens va deixar la porteria buida de l'1 d'octubre, que era un escenari, és la repressió màxima a la que Espanya podia arribar. A partir d'aquí, Espanya ha exercit la repressió contra els represaliats de base, també l'ha exercit Catalunya, però el tema de l'amnistia, no sé si ja hi hem d'entrar, però el tema de l'amnistia, d'alguna manera, el que s'ha intentat fer és, per part dels advocats dels partits polítics que han negociat l'amnistia, fer una llei tampoc massa ben feta, siguem la veritat, és a dir, ni la millor tècnica jurídica, que no és el cas, pot resistir la interpretació que puguin fer els jutges sobre una determinada llei. Per tant, no es poden preveure tots els resultats. Qui interpretarà la llei d'amnistia seran els tribunals espanyols. Ja ho estan fent, ja s'estan pronunciant, ja ho estan dient, ja s'han pronunciat en contra de la llei. Per tant, d'alguna manera, trobaran el mecanisme per poder-la frenar. I de mecanismes per poder frenar la llei d'amnistia n'hi ha molts. Des de Catalunya s'ha vingut dir moltes vegades que Espanya estava fora del consens europeu, que Espanya no aplicava la normativa europea, que Espanya no estava aplicant les sentències del Tribunal General de la Unió Europea, ni les sentències del Tribunal de Drets Humans d'Estrasburg, ni les resolucions de Nacions Unides. Doncs molt bé, el que faran els jutges ara és agafar aquesta idea que els hi han donat determinats advocats i fer-la pròpia, i diran, no, és que nosaltres plantejarem, i ho farà el Tribunal Suprem, que per això s'ha agafat la causa, ho farà, els espanyols els conceptes de lideratge el tenen clar, això ho farà Manuel Marchena per quadrar tot l'establishment judicial, no ho delegarà perquè no són processistes ells per Espanya estan disposats a tot, no ho delegarà amb subalterns, ho farà ell en primera persona, a l'assumir aquesta causa, que sap perfectament que no és terrorisme, sinó que són ni desordres públics, perquè tots hem defensat represaliats del tsunami, però és igual, li permetrà instruir-ho i començarà a citar declaracions de persones investigades i dictarà una interlocutòria de processament del Tribunal Suprem que no es podrà apel·lar, perquè per això ho ha agafat el Suprem, com va agafar la causa del procés, perquè és el Tribunal Màxim i les seves sentències no hi cap recurs. El Tribunal Constitucional és un tribunal no ordinari, és una altra cosa, no és un tribunal jurisdiccional, i per tant anirà per aquí. I amb aquesta qüestió prejudicial, que significa demanar com ha d'interpretar la llei d'amnistia del Tribunal General de la Unió Europea, suspendrà els efectes de la llei d'amnistia. Els advocats diuen, no, però és que els països els pot suspendre però l'haurà d'aplicar. Ja veurem si venen els clients dels advocats, si el senyor Manuel Marchena diu que suspèn i presenta una prejudicial, perquè en definitiva Espanya sempre va a fets consumats. I per tant, és un tema que s'ha d'acabar veient. I a més, aquest no és l'únic argument, diguem-ne, de la llei d'amnistia. La llei d'amnistia ja, el Senado espanyol ja l'està elevant al Tribunal Constitucional. Veurem també si aquesta llei pot resistir el filtre del Tribunal Constitucional. Però, sobretot, jo continuo pensant que Espanya pot ser que ens acabi ajudant, com sempre, sense voler. Espanya, diguem-ne, està guanyant 100-0, però jo crec que acabarà renunciant a la seva formidable avantatge
i baixarà el fang i encara tindrem alguna oportunitat, perquè evidentment Espanya no respecta ni les seves pròpies lleis. Quan algú està dient aquí no, és que amb una interpretació democràtica i laica del dret, la llei d'amnistia l'han d'aplicar en el sentit que diu la llei. Esclar, si això fos així, a veure, algú creu que els polítics del procés varen cometre rebel·lió? De debò? Si no van cometre cap delicte. Si ni tan sols, malauradament, no van ni desobeir. Cap d'ells va cometre el delicte de rebel·lió amb una interpretació democràtica, però els van processar per un delicte de rebel·lió i els van acabar condemnant per un delicte de sedició. Que jo sàpiga no ha canviat el Tribunal Suprem la composició. Bueno, sí, i ara hi ha la senyora Lamela a la sala. Vull dir que, per tant, ha empitjorat encara la composició del Tribunal Suprem. Per tant, creure que aquest tribunal no farà la interpretació que va fer amb el concepte de la rebel·lió i amb tota la repressió que han aplicat, no la farà amb la llei d'amnistia, és naïf i la faran per aquí. Perquè és que a Espanya ells això s'ho creuen i d'alguna manera aniran fins al fondo i a més ho faran els que lideren la cúpula judicial. Esperem que sigui així i que cometin algun error, però el que ens expliques, Josep, és que efectivament aquesta llei encara està per veure com s'aplicarà i, per tant, el que deies al Lluís, no? Que aquest acord d'estabilitat, que es tradueix en un suport parlamentari que permet investir un altre cop a Pedro Sánchez com a la Moncloa, es fa a canvi de què? Si es fa a canvi d'una amnistia que és hipotètica, perquè ja ho veurem, però els catalans, ara que ens tornen a convocar eleccions i que ens demanen una altra vegada el suport, què poden dir que hagin aconseguit en els darrers 6 anys pels catalans, no? Puigdemont va fer una conferència parlant d'un acord històric des del 1714. Després han parlat del català a Europa. Encara l'esperem. Han perdut cada oportunitat i s'ha vist que, evidentment, el PSOE, a cada ocasió que té, doncs no la passa per demostrar que no compleix els seus acords. No? Ara van arribar a parlar d'immigració a l'últim minut del partit per mirar d'aquesta manera tot aquest discurs que hi ha ara al voltant d'aquest tema migratori fa la pilota i que Junts no perdés el control d'aquest discurs. No? Però realment, dintre de tots aquests acords i el pacto, que tu dius a Twitter a vegades, què hi ha d'haver pels catalans, perquè a dia d'avui no hi ha res. Bueno, jo l'altre dia feia aquesta pregunta a Twitter i de feia no fa pas massa, i la deia explícitament en aquests termes, no? És a dir, a veure, sisplau, Twitter, jo crec que Twitter és un espai també, tot i que costa moltes vegades, però és un espai que jo intento fer reflexionar, no?, a la gent, o les preguntes que jo em faig són una miqueta perquè la gent pensi una mica. Crec que ho intento, després no sé si ho aconsegueixo. Però la pregunta és que s'hauria de fer tothom, és què hem aconseguit en aquests anys? És que em diguin una competència, que em diguin un sistema de finançament. O sigui, posats a fer autonomisme, vull dir, ara estem tots en el marc de l'autonomia, els governs són autonomistes, han renunciat a la independència, ens diuen que ja no farem res més i que mirarem de pactar un nou referèndum, parèntesi, aquesta expressió política d'intentar fer un nou referèndum, el que t'estàs és carregant el referèndum que ja has fet. Això és bastant evident, no? Però, bueno, tanquem parèntesi. Però, al marge de tot això, què és el que s'ha aconseguit? I, bueno, ningú m'ha contestat encara. Suposo que és impossible que contesti una cosa que no existeix, no s'ha aconseguit res. Hem gastat tota aquesta energia, perquè, evidentment, ens hem posicionat en una posició, valgui la redundància, de força arrel del 1 d'octubre. I aquesta força no l'hem utilitzat per res. Més enllà de les amnisties, dels indults i de tot això que al final només beneficia només diguem-ne, beneficia, ja ho he dit, a la classe política, no? I en aquest sentit, bueno, em sembla una gran pregunta que ens haurien de fer tots. I ara a l'hora d'anar a votar les mateixes propostes, anar a votar la mateixa gent, perquè és que al final són els mateixos, hauríem de preguntar-nos exactament per què els hem d'anar a votar una altra vegada. Si és que fins ara no han fet res. O no hi ha hagut res, no hi ha hagut cap resultat. No només no han fet res,
i això també jo crec que els últims anys ho hem anat debatent tots, és, no només no han fet res, sinó que li han fet la feina bruta a Espanya. Sí, i això tenim molts casos, i jo crec que en podem parlar. Podem parlar del tema de la immersió lingüística. Jo crec que això la gent ha d'entendre quin paper han tingut. Josep, si vols, quin paper han tingut els partits a l'hora de canviar el model d'immersió lingüística i no de defensar el model. Jo abans faria un incís tornant al referèndum perquè és l'únic que ha sortit bé i és el millor que tenim i l'únic actiu sobre el qual podem edificar un projecte nacional d'alliberament per Catalunya. El referèndum sempre s'ha intentat per part del processisme que descarrilés. Per això es podien buscar membres de la sindicatura de Suïssa, catedràtics de la Catalunya Nord, moltíssima gent que s'hi va presentar voluntaris i es van buscar síndics d'aquí, quan res no impedia anar-los a buscar fora. El primer que van fer els síndics quan els van imposar unes multes al Tribunal Constitucional que no comportaven presó, varen dimitir. Tots han tingut recompensa, una d'elles és consellera de la Generalitat. Per tant, sempre s'ha intentat, recordem el Jordi Sánchez, que era el màxim representant de l'ANC i que va arribar a ser candidat a la Generalitat de Catalunya amb el suport d'Esquerra, Junts i la CUP, que no va ser candidat el senyor Jordi Sánchez, de vegades m'ho diuen, va ser candidat, simplement el senyor Llarena no el va deixar sortir de la presó, si no hagués esdevingut president de la Generalitat. Per tant, com que l'1 d'octubre la gent els hi va fer una mala jugada als polítics votant, els polítics tenen la necessitat d'invalidar el resultat del referèndum, perquè el referèndum no el pot derogar cap jutge ni cap govern, només el pot derogar el poble amb un altre referèndum. I amb això estan. Van fer un referèndum amb lleis espanyoles i sota la supervisió espanyola. És que un referèndum acordat amb Espanya és tot el contrari del dret a l'autodeterminació. No hi ha referèndums acordats. Et poses el cas de Suècia i Noruega, que són dos països, si hem comparar Suècia o Noruega amb Espanya, a mi em fa riure, no? Estem parlant d'Espanya. Però bé, ja que fan la comparació, Suècia va desplegar l'exèrcit durant 6 mesos, i el Parlament noruec es va tancar i va proclamar la independència, perquè ningú, ni a Lituània ni a cap país del món, hi ha reconeixements d'independència previs. No, és que et diuen, és que vam de sondejar els reconeixements i ningú ens reconeixia. No, és que això és al revés. Tu proclames la independència i demanes reconeixements, i tardaran més o menys, però això és com si tu amb algú li dius, escolta, si jo plego de la feina on estic, em vindràs a mi o et quedaràs de client al despatx on treballo? Escolta, quan et posis pel teu compte, tu m'ho dius, perquè això és molt fàcil. És que si no, seria molt fàcil proclamar la independència. Ningú els va obligar a presentar-se. Ells ens van demanar que els hi féssim costat. Què han fet durant tot aquest temps? I et contesto la pregunta. Una derrota sempre és reversible. Pot haver-hi algú en el futur que s'aixequi, però una autoderrota és irreversible. És a dir, si Espanya ens imposa un model lingüístic, per força, és un model imposat i nosaltres tenim mecanismes. Nosaltres som una minoria nacional reconeguda. Pel que fa als drets lingüístics, estan reconeguts i podem exercir-ho. Ara, si el Parlament de Catalunya, dels megaindepes de Junts i Esquerra, aquí la CUP no hi va participar, aproven una llei per petar-se la immersió lingüística, doncs aleshores això és una llei que hem acceptat nosaltres. És a dir, estem fent, el que has dit tu abans, estem fent la feina bruta als espanyols. Jo he dit moltes vegades, perquè de tots els col·lectius és com la societat. I el dia 1 d'octubre tots vam veure molts Mossos que no estaven per la repressió. Però, esclar, si els polítics responsables fan la feina bruta d'Espanya, i és que és tan senzill com si realment estem en l'escenari que estem, és millor declinar competències per part dels Mossos. Que vingui la Policia Nacional a assumir les competències judicials. Es veurà més encara la repressió. Nosaltres estem gestionant la colònia i jo he fet sempre una piulada que dic, no, és que si Espanya hagués de robar i espanyolitzar sense intermediaris no ho tindria tan fàcil, perquè aquí és molt difícil criticar Esquerra i Junts, perquè històricament són els partits que han governat sempre la Generalitat. Tothom hi té la seva neboda, el seu millor amic, aquella persona que el va ajudar, que dius, és que s'ha portat molt bé amb els de casa, i són els nostres, i aquests ens han de poder... Seria molt més fàcil, és a dir, el 155 és inviable, perquè és més perillós per Espanya que per Catalunya, perquè trenca allò que hem parlat abans de venir aquí, que és Catalunya és una minoria nacional, quan en Lluís i jo parlem de minoria nacional, no ens agrada parlar de gois, nosaltres no ens ha d'explicar Europa, ni cap advocat no català ens ha de venir a explicar a nosaltres què és la minoria nacional catalana, perquè Lluís i jo en formem part. La minoria nacional catalana és assimilable a nació.
I nosaltres, com a minoria nacional catalana, quan Espanya mor Franco al llit, sobretot per la pressió dels bascos, que tenien línia directa amb Giscard d'Esteny, fins i tot amb el papa Pau VI en el seu moment, Espanya es veu obligada a fer un cert reconeixement de les minories nacionals per poder entrar dintre del consens europeu, allò que tothom volia ser del mercat comú de l'època. I això era l'Estatut. I quan Catalunya vota la Constitució cos estatutari, estem una mica encursetats dintre d'aquest concepte. Què és el que succeeix amb les lleis del 6 i 7 i amb el referèndum? Que per primera vegada en 300 anys Catalunya trenca el marc constitucional espanyol. Els espanyols ho tenen claríssim, que vam trencar el marc constitucional, i jo també. I amb lleis pròpies ens autodeterminem. I el que ha passat a partir d'aquí és que es retorna la sobirania a Espanya. Quin sentit té enviar cartes al govern espanyol dient que vols negociar a Europa? Com veuen això, diuen és que igual no els han picat prou que vulguin un acord amb Espanya. Quin sentit té quan la llei és molt clara i que deia que si el resultat dels vots afirmatius és superior als negatius es proclamarà la independència perquè el referèndum té caràcter vinculant? Sempre s'ha intentat obviar aquest tema. Per tant, Espanya, tornem a dir, si pogués, aplicaria la plantilla 1714-1939. Quan el senyor Rajoy convoca les eleccions amb el 155, ho fa perquè sap que és impossible mantenir un 155. El primer que fa és convocar eleccions perquè tothom hi vagi i poder continuar venent al món que Espanya, que bé, que ells han aplicat una mesura, però que volen que Catalunya torni a tenir un president autonòmic. Que apliquin el 155. A mi no em fa cap por. Sí. Bueno, per matisar o per puntualitzar algunes qüestions. En primer lloc, el discurs de Puigdemont de l'acord històric, no? Al final, fixeu-vos que l'únic guany, diguem-ne, tangible és el grup parlamentari propi per a Junts. És l'única cosa és l'únic que es cobra per avançat, no? Que sempre diuen que nosaltres aquí cobrem per avançat. L'únic que cobren per avançat és el grup parlamentari. Que vol dir uns quants milions o 1 milió? Vol dir caler. Vol dir caler per ells. Per ells. Tot l'altre encara està per veure, no? Tot el tema de l'oficialitat, etcètera. Totes les coses que van dir, que moltes. Mentre el PNB va aconseguint competències pel País Basc. Ells van fent amb la seva d'això. Però vull dir que al final és que és tan evident tot plegat, no? Que fa riure i tot, en aquest sentit. Però el que volia matitzar del Josep és en referència... Quan parlem del tema de la llengua, que és un tema superimportant, perquè la llengua és la base de la nació, i que estem fent la feina bruta. Posem exemples. L'exemple pràctic darrerament és el tema de la imposició per part del Tribunal Superior de Justícia del 25% del català en determinades escoles. Que això ja prové d'una llei defectuosa. Ja en el seu moment ja no s'atreveixen a anar massa més enllà i deixen una mica la cosa en l'aire i és una escletxa per la qual el tribunal entra i aprofita per imposar el 25% del català. Els tribunals fan el que les lleis disposen. És a dir, el poder legislatiu, o sigui, el tribunal aplica la llei, per entendre'ns. I les competències en aquestes qüestions són de la Generalitat de Catalunya, del Parlament de Catalunya, perdó, són del Parlament. Per tant, davant d'una circumstància d'aquestes característiques en la que hi ha un buit interpretatiu, el més fàcil que és el Parlament faci una llei que digui que el català és l'única llengua vehicular. És tan fàcil com això. Te diran, és que això anirà al Constitucional, això no ens ho deixaran fer... Bueno, escolta'm, ja veurem el que passarà. De moment tu planteja-ho. I si després això no s'ho deixen fer, confronta. És a dir, és que la confrontació intel·ligent, una altra de les grans frases dels últims anys, la confrontació intel·ligent, no, ni això. Confronta. Tenim, a nivell, diguem-ne, europeu, l'aval de la immersió lingüística com un element, com un sistema que es reconeix com a vàlid i que es reconeix com un sistema de protecció d'una llengua minoritària que és el català. Tenim tot això, tenim tots aquests avals. Anem i confrontem-ho.
impliquem a tothom, impliquem els tribunals europeus, i això no porta a la presó ningú, A menys que revisin els indults, perquè són revisables. Bueno, clar, però aquest és un altre... Aquí Aquest és el xantatge, aquesta és la pistola que està sempre damunt de la taula. És que hi ha un element que s'ha dit poc, i diuen, no, és que si ve PP Vox, a veure, si ve PP Vox, es carregaran els indults. Per això investeixen Pedro Sánchez, no l'investeixen per coses concretes, més enllà del grup propi, que són diners per ells, no diners per Catalunya, són diners pel grup propi. Per tant, quan et diuen no, és que per Catalunya li anirà pitjor si governa PP Vox, jo crec que no. Jo crec que si governés Espanya PP Vox activaria les bases independentistes i sí, PP Vox els hi revocaria els indults i l'amnistia. Per tant, ells estan absolutament condicionats i a recolzar, a més han anat dient no, nosaltres no investirem Sánchez, no, nosaltres no votarem els pressupostos de Sánchez, no, nosaltres farem caure Sánchez. A mi això em fa riure. Fer caure Sánchez significa recolzar una moció de censura en PP i Vox. Això és fer caure Sánchez. No hi ha una altra alternativa. Sánchez no es sotmetrà a una qüestió de confiança perquè és un polític molt intel·ligent. Per tant, Sánchez sap que aguantarà la legislatura 4 anys perquè és que l'alternativa que tenen els polítics és pitjor en PP Vox, no la gent, I aquest és el gran problema de mantenir els mateixos líders al capdavant dels partits que representen els catalans, perquè a l'hora de negociar, si tu vols formar part, diguéssim, de la política espanyola perquè has decidit això, el teu poder de negociació és pràcticament inexistent. Mira, et posaré un exemple molt fàcil. Des d'aquí se li va dir de tot en el seu moment, el 2017, en l'Urkullu, traïdor, ens ha enganyat, de tot. Clar, i Urkullu no és cap referent per mi. El meu referent basc probablement seria Garaikoetxea, i no tant, però una mica més sí, Ibarretxe. Urkullu no és cap referent, és un autonomista. Però per comparativa amb els polítics catalans, Urkullu vindria a ser Émon de Valera. Perquè Urkullu què fa? Quan el PNV veu que pot perillar la seva majoria a Euskal Herria perquè puja fort Bildu i el Pedro Sánchez ja ha demostrat que és capaç de pactar amb tothom, que és capaç de fer, tant pot fer l'endacari a un de Bildu com un del PNV, què fa el PNV? Substitueix Urkullu per una persona que puguin posar en qualsevol ocasió. Què fa l'Urkullu? Retirar-se. Aquí no ho fa ningú, això. És que jo no estic en contra de que els polítics durin molts anys, si ho fan bé i la gent els vota, però és que no ho estan fent bé. És un tema de que no hi hauria d'haver... És a dir, és molt fort que les persones que ens han dut fins aquí són els que ens diguin que ens trauran d'aquí. És una qüestió, és com si tu vas a un advocat que t'ha perdut tots els afers i dius, bueno, ara el tema definitiu i el moment més delicat li torno a confiar a un altre tema. Però clar, Puigdemont diu que ha après dels errors i ha reflexionat cada dia, no? Jo crec que, evidentment, no té cap credibilitat perquè ja no només és una qüestió del que va fer o va deixar de fer, sinó és el seu paper destacadíssim durant tots aquests anys en aquesta desmoralització, per exemple, en no aprofitar l'exili com a govern a l'exili, en fi, no? Tota la paperassa que ha fet amb el Consell per la República, és a dir, aquest sempre no aparèixer, no tenir lideratge, excepte quan hi ha unes eleccions per poder mantenir, és a dir, i aquest no control del partit a l'hora de participar en la política autonomista, no? Vull dir que en aquest sentit jo crec que aquests anys també han demostrat el que pot fer i el que no pot fer, no? Bé, és que no es pot pretendre eliminar de l'equació de tot el que ha passat a Puigdemont. Vull dir, és que Puigdemont ha continuat sent el cap del partit, de Junts, i després, quan vas veient com va evolucionant tot, te n'adones que totes les polítiques que s'han fet han sigut una mica marcades per les necessitats o pels interessos també de Puigdemont. Per tant, no es pot eliminar Puigdemont de tota aquesta equació. Ell és còmplice i és responsable directe de tot el que ha passat. Jo diria que és el cap de tots els responsables. No? Per tant, és qui va, diguéssim, perdre l'oportunitat històrica o quan els catalans hem estat més a prop de recuperar les nostres constitucions. Per descomptat, però no sols el 1 d'octubre, que és així, però ara, per exemple, que està dient tornaré, no? Perquè això va dir que tornaria. És que, aviam, una persona que sempre et diu una cosa i no la fa, vull dir, creure en això és purament religió, no té res de lògica. Però, per exemple, un se podria haver dit, ell diu,
em vaig equivocar, no vaig proclamar la independència. Molt bé, molt bé, potser el txec es va equivocar, no ho va veure clar, però ha tingut moltes opcions posteriorment per generar momentums que haguessin pogut portar a una independència. Puigdemont ha tingut immunitat parlamentària a Europa. Després la va perdre, llavors hi ha hagut tota aquesta història, que és una d'aquelles coses jurídiques que he dit abans, que s'expliquen malament perquè la gent no se n'enteri. Però realment Puigdemont durant un temps va tenir immunitat al Parlament Europeu, perquè no tornava. No el podien detenir. És el mateix cas que ara, exactament igual. Però no tornava. I podia haver tornat i generar un conflicte important. No ha volgut fer. Per tant, a veure quin tipus de credibilitat pot tenir una persona que en cap cas ha complert ni amb el que diu, ni ha aprofitat els moments que s'han pogut provocar en un moment determinat per generar... Reaccions a sentències... Tot el que ha passat, més aviat hi ha ficat, ho ha aplacat, no? En aquest sentit, i això és evident, no? Per tant, és impossible creure en una persona com Puigdemont, tot i que ja et dic que, a veure, el tema de les creences religioses jo ja no m'hi poso. Hi ha molta gent que deu pensar que ara sí per aquesta amnistia, però l'únic motiu pel que pugui tornar és perquè l'Estat ho permeti i, per tant, això vol dir que hi ha aquest pacte de tancament, no? Jo pensar que el PSOE et donarà una amnistia perquè puguis revitalitzar el projecte independentista és creure's que el PSOE és un partit, diguem-ne... El PSOE és el partit de la monarquia, històricament, sempre ho ha sigut. El PP no ha sigut mai el partit de la monarquia. I Espanya és un regne on van un rei. Aznar probablement ha estat dels personatges més antimonàrquics que hi ha hagut. La relació que teníem amb Joan Carles I era inexistent, ni es parlaven. I el president del govern, han dit per ells, que ha tingut millor relació amb Joan Carles I va ser el Rodríguez Zapatero, que és qui està pilotant el tema. Rodríguez Zapatero és probablement el president de govern espanyol amb més càrrega ideològica. Zapatero té ideologia, que és una cosa que és bastant infreqüent avui dia en política, i és la persona que ha pivotat i la persona que ha maniobrat per darrere, tant per aconseguir els indults com a la persona que té la bona relació amb l'Assemblea del Consell d'Europa. Ell és la persona que ho ha pivotat tot. Clar, això de que se'ns digui no, és que l'amnistia no és una rendició d'Espanya, doncs per què dona l'amnistia? I hi ha una cosa aquí que hem dit poc, perquè se'ns està tirant el temps a sobre, però una cosa s'ha dit poc. Porten 7 anys, o 6 anys i mig, venent-nos de que això no resiste el paso más allá de los Pirineos, dic en castellà perquè el que diu la frase la diu en castellà, i moltes d'aquestes coses, i esclar, quan ara han de sortir les sentències d'Estrasburg, que sembla que està molt a prop, quan ha de sortir la sentència del Tribunal de la Unió Europea, la sentència de cassació on van retirar la immunitat per part del Tribunal General, quan ha de sortir totes aquestes sentències, ara és quan es pacta amb Espanya una amnistia. Que una amnistia, doncs, es pacten les amnisties quan has perdut. És a dir, a Portugal, quan va haver-hi la revolució dels clavells, la revolució d'octubre, la revolució dels capitans, amb els hereus de Salazar no van pactar una amnistia. A Espanya es pacta una amnistia perquè Franco es mor al llit. O sigui, no es pacta, és a dir, l'amnistia no és la derrota de l'estat espanyol, l'amnistia és la derrota de Catalunya. El que passa que a Espanya, amb el context que estem, i un context en el qual no ens poden enviar els tancs, i han portat... Espanya ha fet una cosa, perquè els espanyols això sí que ho tenen, els hi agrada, tenen una mica toreros, i no ho dic amb el sentit de que els hi agrada a vegades renunciar a grans avantatges i baixar el fang, perquè ho tenen bastant innat, això. I Espanya ens ha donat una oportunitat que no s'ha sapigut aprofitar, ens ha donat una oportunitat boníssima de dir, bueno, evidentment no poden enviar-nos els tancs, és una opció que si es pogués ja ho haguéssim fet, però Espanya ha portat els temes al jutjat, i el jutjat, encara que juguis en camp contrari, tens més joc, És a dir, mai l'independentisme català ha tingut una oportunitat tan clara com l'1 d'octubre. Si els independentistes catalans dels anys 60 haguessin fet alguna cosa així, els haguessin disparat. El 1714 els independentistes catalans els hi van derruir les cases que tenien. I, de fet, l'actual Parlament de Catalunya està fet amb cases, que ara estan borrant fins la memòria democràtica del Born, està fet amb pedres de cases que van derruir del barri de la Ribera. És a dir, mai hem tingut una independència tan fàcil. A Espanya, o sigui, la violència que pot emprar Espanya contra l'independentista són multes, presons, però presons
d'unes quantes persones, no pot empresonar un país i no pot ni enviar els tancs, ni disparar, ni fer absolutament de tot això, perquè l'euro és una moneda molt covarda i jo no sé si en tenen ganes, si en tindrien ganes, però estem en el context que estem. Això no s'ha sapigut aprofitar per estirar les costures. I quan tot això s'ha fet i s'han fet defenses individuals, perquè el que hauria donat força són causes col·lectives, s'han fet defenses individuals, jo no m'hi fico, cadascú tria els advocats que vol, però no són defenses de país. El que no pot ser és que se't diguin que són defenses de país, i quan tu entres a criticar la línia et diuen no, és que estàs parlant de la línia de defensa amb què quedem? Són defenses individuals o són defenses de país? El que hauria donat força hagués set un exili, constituint un govern com el que va fer el de Gaulle, destituint els consellers que es varen entregar així de clar a la justícia espanyola, perquè clar, pels espanyols alguns d'ells, perquè tots tenim amics, tots hem estudiat, jo he estudiat amb companys de la facultat, que els conec de tota la vida i sé com pensen, clar, que se't presenti un govern que t'acaba de proclamar la independència amable i agafi un taxi fins a les portes del Tribunal Suprem, bueno, què vols, diguem-ne, t'ho estan deixant, si a més tu, per tu Espanya està per sobre de tot, perquè aquesta és la diferència, els catalans no estem disposats a tot per Catalunya. Els catalans volem un país amb tota una sèrie de circumstàncies i estem disposats, o sigui, segons què no ho farem per Catalunya. Els espanyols per Espanya estan disposats a tot, absolutament a tot. I si no han fet més, i aquí em diran, home, et sembla poc, és que, esclar, tu no has... A veure, jo no he estat represaliat perquè jo és que no m'he presentat en unes eleccions prometent coses que no tenia intenció de fer. Jo el que podia fer, ja ho he fet, i el Lluís igual, i amb èxit defensant represaliats. Nosaltres no ens hem presentat. Però, lògicament, el que Espanya ha posat no és com la independència de molts països que ha costat molt més. Clar, aquí jo he sentit algun dirigent polític la via eslovena. És que, clar, jo tinc una edat, es va bombardejar la Liuliana, És que, esclar, la via eslovena. És que els serbis, a Eslovènia, van haver-hi molts països que van tardar 6 mesos a reconèixer-los. Clar, si tu no dones el pas, i després la gent s'hi apunten, però algú, hi ha un moment on la terra et desapareix i tu has de fer un salt i aquest salt l'has de fer i el risc zero no existeix si és que vols construir un estat, perquè jo crec que és molt fort que Catalunya pugui tenir un estat propi al marge d'Espanya. Això no l'hem tingut pràcticament mai, perquè aquí es parla molt de 1714, teníem constitucions i teníem drets, però a veure, abans de 1714 també hi havia un senyor que era Felip IV, que tenia el conde duque de Olivares, és a dir, Catalunya, malauradament no hem pogut tenir mai el nostre propi estat. Com a estat modern, vols dir? Com a estat modern, evidentment que no. Hem tingut els comtats catalans, hem tingut els regnes, i Catalunya és una nació més antiga que l'espanyola, i és una nació més antiga que moltes que tenen un estat, però les grans diferències, i aquí es posa d'exemple, no? Treuen el tema, les repúbliques bàltiques nosaltres les vam recolzar molt i elles a nosaltres no. Això no és veritat. Si jo he vist el Pogačar, que jo demà aniré a veure la Berga perquè soc un gran aficionat al ciclisme, ahir va posar la piulada i l'Instagram en català, un corredor eslové. A les repúbliques bàltiques que jo hi he estat, i si us diguéssim que hi vaig anar-hi fa anys enrere, no us ho creuríeu, el sentiment d'acompanyament a Catalunya és molt elevat, però aquesta gent pensa, home, nosaltres ens la vam jugar. És que més enllà de la via bàltica vam tenir uns líders que van fer proclamacions. Esclar, aquesta gent ja n'estan fins als nassos, no de Catalunya, però sí del tema català. Si tu resulta, com el tema d'Andorra, si tu resulta que tu no demanes a Andorra que et reconeguin i a Espanya sí, llavors t'enfades perquè el govern d'Andorra ha reconegut a Espanya. A mi que m'ensenyi algun polític català que va demanar que Andorra reconegués la independència de Catalunya. És que no es va demanar ningú. Josep, perquè es va acabant el temps, potser, però jo crec que és important... Hem tractat molts temes que segurament feia molts anys que anàvem tractant per Twitter, i crec que és interessant tenir aquest document a banda dels actes que podeu fer pel territori. Ha quedat molt clar, diguéssim, la nul·la voluntat d'avançar cap a la independència dels actuals líders, entre cometes, polítics catalans. Defenseu l'abstenció en aquestes eleccions. Per la gent que digui, escolteu, sí, però l'abstenció de què ens serveix? També ho hem tractat. El fet de que governi algú altre, que governi el PSC, no ho notaríem. Segurament els catalans no ho notaríem. Qui sí que ho notarien serien els partits processistes, que deixarien d'ingressar i deixarien de tenir un seguit de posicions. També han aparegut alguns partits nous que
pretenen trencar amb aquest processisme. Hi ha gent, per tant, que està plantejant-se també donar-los suport. Sobre l'abstenció concretament i sobre aquestes alternatives que diuen ser antiprocessistes, quina opinió en teniu? Perquè això crec que és molt important. 2 minuts i mig cada en aquest moment. Bueno, ràpidament, com tu has dit, sobre l'abstenció no sé si cal afegir gaire cosa més. Jo, personal, sobre l'abstenció tu pots fer moltes estratègies i pots donar-li molts toms i molta gent et diu, si t'abstens guanyarà un, guanyarà l'altre. Jo feia una reflexió molt simple i molt senzilla al tema de l'abstenció. L'abstenció és una opció absolutament democràtica. I què vol dir? Vol dir que de tot el que hi ha no t'agrada res. Per tant, tu democràticament el que has de fer és que si no t'agrada res no has de votar. Això de dir no vota aquest perquè és dels meus o vota aquest perquè és el mal menor, no. Perquè si tu rebaixes el teu vot, si tu vas votant coses que no vols votar, al final vas rebaixant el vot. I aquella persona o aquell grup o aquell partit polític que votes, al final farà el que li donarà la gana, perquè sap que el votaràs igualment. I això és molt simple d'entendre. Per tant, en les circumstàncies en les que estem, donat el panorama, donat el context, com que no hi ha, entenc jo des del meu punt de vista, a mi no m'agrada res del que hi ha, primer els processistes són el que són, no cal donar-hi més toms, han fet el que han fet, per tant, no són independentistes. El que volen és continuar vivint de l'autonomia in eternum. I sobre les noves opcions, bueno, doncs, per mi, en molts casos hi ha opcions que són molt ideològiques, amb la qual cosa, en primer lloc, si jo no combrego ideològicament amb aquella posició, doncs no tinc per què votar-la, en primer lloc, i en segon lloc que jo entenc que no hi ha cap posició ideològica en què es durà la independència. Perquè primer, totes les posicions ideològiques sabem, perquè ha passat fins ara i continuarà passant, sabem que prioritzen la seva opció ideològica a la independència. I per tant, en aquest sentit, jo personalment crec que no s'ha de votar una opció ideològica perquè al final té la independència com a element secundari. I això jo crec que és el que, en el moment que tu et planteges en unes eleccions autonòmiques, estàs venent programa, estàs venent ideologia. No? I per tant, per mi, aquestes opcions no són tampoc vàlides. En aquest sentit, què és el que s'ha de fer? Doncs abstenir, t'abstens i ja està, no votes. És la millor manera d'exercir la democràcia. Fins quan, però? Fins quan? És molt fàcil, això també. Aquesta pregunta és molt fàcil. Fins que hi hagi alguna opció, fins que hi hagi alguna opció, o tu vegis la credibilitat amb una opció que realment vagi cap allà on vols. Jo afegiria, com que la pregunta és... Has fet una pregunta que ha dut molt personal en aquest sentit. Jo no sóc abstencionista, genèticament abstencionista, ni per naturalesa. Jo vaig votar en un referèndum d'autodeterminació vinculant, vaig guanyar, van apallissar el meu poble i exigeixo que n'apliquin el resultat, que és el que ens van prometre. Perquè, esclar, em sembla molt fort, perquè a mi si sortís algú que em digués no, mira, doncs això ja està, ara toca fer autonomisme, jo no ho compartiria, però encara podria entendre-ho. Però si s'estan dient que són lleials a l'1 d'octubre i t'estan demanant votar en unes eleccions a una comunitat autònoma espanyola, on es voten diputats a un Parlament regional espanyol que alhora aniran a investir un president d'una comunitat autònoma que farà política espanyola i res més. Per tant, jo crec que arribat a aquest punt, fins quan? Fins que surti alguna alternativa. Sortirà alguna alternativa? Sí, quan caiguin els que hi ha, perquè és impossible vestir una alternativa, és a dir, ningú seriosament es pot plantejar sense un sistema de paguetes i unes menjadores i uns mitjans treballant a dojo competir amb aquestes persones. És impossible. Si Barack Obama vingués a Catalunya no tindria ni un diputat. No tindria cap mitjà. No és una qüestió de talent. Jo potser tinc l'ego molt afegit. A mi no em faria por encapçalar una candidatura, però és que no tenim cap mena d'instrument. L'únic instrument és que caigui aquest sistema. Que aquest sistema cau i diuen vindran els socialistes. Acabo, els socialistes ja hi són. El que podria passar és que en lloc de sortir los del Río al programa de l'Ostrell, sortissin els morancos. Però el PSOE ja està manant a Catalunya per moltes vies. I al tanto que el PSOE no acabi sent investit amb algun dels partits que ens estan fent por dient que vindrà el PSOE. Puc afegir una coseta? I tant. Una cosa molt ràpida. Seguint el fil del que diu el Josep, ja ho hem dit al llarg de tota aquesta estona, el fet de que manin els socialistes al final també pot donar lloc a una reacció, no? És a dir, com el que deia abans de la llei del català, si l'aprova Esquerra i Convergència, això queda absolutament diluït. Ningú creu que s'hagi fet una llei en contra de la seva pròpia llengua. Si això mateix ho fan els socialistes, hi hauria una revolució.
Per tant, bueno, escolta'm, que mani qui hagi de manar, a mi no m'agraden aquests, els independentistes no n'hi ha, no es voto, i si ha de manar si han de venir els espanyols a governar la colònia, doncs que vinguin, ja ho afrontarem. No ho tindran tan fàcil. Però ja ho afrontarem. I amb això vull afegir una última cosa. A l'hora d'afrontar-ho, tal com has dit abans, anem enrere. Això voldrà dir que a partir d'ara, ja siguin amb els socialistes o ja sigui amb Junts o Esquerra, s'aniran reduint les competències, aniran buscant la manera d'introduir més català a l'escola. Tot el que estem veient fins ara, perdó, més castellà a l'escola, tot el que estem veient ho continuaran fent. Per tant, mentrestant, que em sembla que és interessant poder tenir una idea del que hem de fer mentrestant, és lluita activa des de la societat civil, perquè des de la política no es farà, lluita activa des de la societat civil per consolidar la nació i per evitar que tot això vagi evolucionant. Nosaltres, com a advocats, perquè clar, cadascú pot fer el que sigui dintre del seu entorn. Nosaltres som advocats, nosaltres ens plantegem com a advocats què podem fer dintre de l'entorn jurídic espanyol i europeu. Doncs crec que hi ha moltes coses a fer. Per això vam crear Cassandra en el seu moment, que és el fet de plantejar en tot moment la defensa de qualsevol aspecte que afecti a la minoria nacional catalana. I això ho podem plantejar judicialment i ho podem portar als tribunals, perquè els tribunals, nosaltres ens sabem moure als tribunals. És a dir, com he dit abans, la política és tot l'amplia que vulguis, però els tribunals tenen uns límits marcats que són les pròpies lleis, i si estiguéssim en un context espanyol, doncs, evidentment ho tindríem fotut, perquè són les lleis espanyoles, però el context espanyol està dintre d'un context europeu. I en aquest sentit, això ens dona marge per trobar camins que garanteixen, en certa manera, la protecció dels nostres drets contra delictes d'odi, contra les vulneracions dels nostres drets lingüístics, etc. Això que no ho fa el govern ni ho farà, i que en els propers mesos i anys anirà menys, nosaltres com a advocats el que intentarem és que, d'una forma o altra, anar aturant tota aquesta evolució negativa cap a la nostra nació i els nostres drets. Sí, jo afegiria molt ràpid. No queda resistència política, només queda la jurídica, juguem en camp contrari i, evidentment, aquest terreny de joc que ens han donat ells mateixos fa que la poca resistència que hi hagi la intentarem fer efectiva en aquest sentit. És a dir, Vichy també era molt poderós i també va acabar caient. Per tant, aquest tema jo voldria donar un missatge de que no tot està perdut, que Espanya ens ajudarà perquè sempre acaba ajudant i de que cada persona pot posar el seu granet de sorra, però evidentment canalitzar-ho votant, és a dir, a Espanya li interessa molt aparentar constantment que és una democràcia, que els catalans participem de la festa de la democràcia espanyola i pensar que la independència la farem votant en unes eleccions autonòmiques és un error. Espanya necessita aparentar al món constantment que és una democràcia i li cal que els catalans participem d'aquesta festa. D'acord, doncs jo afegiria que el que també convé és que a nivell individual també ens enfortim tots plegats, tota la gent que va donar tants anys i tants esforços i hores a la tasca col·lectiva dins de diferents entitats i que va col·laborar, doncs que també es dediqui a enfortir-se pròpiament, a enfortir-se la vida privada, no dependre de les institucions, ser el més independent individualment de les institucions, dels partits, de les entitats. Al final, fer-se fort un mateix, i fer-se fort un mateix també vol dir saber dir no. Saber dir no i no votar, com deia el Lluís, és dir jo no estic d'acord, no en el meu nom, no us tornaré a donar suport perquè continueu fent el que esteu fent. Escolteu, jo us agraeixo moltíssim que hagueu vingut aquí, crec que ha sigut una conversa que hem tractat molts temes, que serà de molt valor per la gent que ens ha vist, per tant jo també agraeixo a tothom que miri aquest vídeo, que miri aquesta conversa, espero que hagueu tret les vostres pròpies conclusions, que hagueu tret també molta informació que potser no arriba a vegades a través dels mitjans controlats per aquests partits i espero que ens acompanyeu si ens seguim fent aquestes entrevistes. Perfecte, gràcies per convidar-nos. Per ser independentistes, primer cal ser independents. La independència no és una revolta, és una revolució, i les revolucions les fan els homes lliures, no les fan els esclaus. Siguem lliures i aixequem-nos com a país. Gràcies. Fins ara.